Hola a tothom, sóc en Pau Roca, resident de segon any de Medicina Familiar i Comunitària del CAP de les Basses de Manresa. Acompanyeu-me a veure el CAP per dins i així us ensenyo què és el que fem aquí al dia a dia. Aquest CAP està situat al nord de Manresa i podem arribar tant en cotxe, caminant, inclús també està ben comunicat en bus. Des d'aquí a l'hospital després quan anem a fer guàrdies o la resta de rotacions. Aquest CAP el vaig conèixer gràcies a la meva tutora, que va ser tutora inclús a la universitat, i ara segueix sent la meva tutora en aquests 4 anys. Nosaltres sí que tenim experiència docent, tot i que som novells en el camp de portar residents. Això també té una connotació positiva. Comencem amb molta il·lusió i creixem a la part que els mateixos residents. Doncs m'agrada venir aquí al CAP perquè és un CAP molt bonic, molt lluminós i que et permet així activar-te i venir amb molta energia. Tenim reunions doncs, els residents, amb la resta de tutors i d'altres professionals del CAP. Des de fa poc temps tenim un equip d'atenció domiciliària. Fem consultes de crònics, visites urgents. El resident ve absolutament amb nosaltres, amb totes les accions que nosaltres fem. He volgut venir aquí a Manresa perquè és un ambient molt rural, comparat amb altres zones i altres camps més urbans, que permet una proximitat major entre nosaltres i els nostres pacients. També és una zona molt tranquil·la, tenim moltes coses a fer, anar al gimnàs, sortim molt a passejar a la natura. Si voleu aprendre i acompanyar-nos en aquests 4 anys de residència, sumeu-vos a la nostra família.